Sí, el per què. Primer valorem positivament que haguem pogut presentar una sola moció de suport, demanant el suport a la vaga feminista convocada pel 8 de març. Una vaga, la moció que presentem, els acords ho diu clarament, donar suport a la vaga feminista convocada el 8 de març. Quan diem donar suport i adhesió és facilitant a les treballadores de l'Ajuntament que puguin adherir-se a la vaga i difonent aquesta convocatòria. Més els altres punts que s'han dit, que no llegiré, de remunicipalització, les clàusules per evitar la bretxa salarial, etc. El perquè d'aquesta vaga avui, aquest any, ve de la lluita feminista, el moviment feminista reclamant ja la vaga de totes i que finalment s'ha concretat amb la convocatòria per part dels sindicats de la vaga aquest 8 de març. Per què ara? Perquè les dones hem estat les que hem patit i estem patint la cara més dura de la crisi i estafa, mentre l'Estat i les grans empreses es beneficien del treball majoritàriament invisibilitzat i imprescindible. La pobresa té nom de dona, i això no és cap frase feta, sinó que és quan parlem de retallades i de regressió social amb drets en educació, en sanitat, amb el sistema de pensions, amb la no implementació de la llei de dependència, qui pateix més són les dones. Les dones tenim més contractes a temps parcials, jornades laborals més curtes, percepció de salaris fins a un 26% per sota dels homes, un menor reconeixement de la feina feta. I aquestes pitjors condicions en la nostra vida laboral impliquen cotitzacions més baixes i, per tant, suposen pitjors prestacions quan estem aturades, quan ens jubilem o quan estem fora del mercat laboral per altres motius. De fet, 2 de cada 3 pensionistes que no arriben al salari mínim som dones. Un altre exemple clar de com el capitalisme patriarcal es beneficia de la sobreexplotació és, per exemple, últimament han estat notícia les cambreres de pis. Mentre hi ha guanys multimilionaris a la indústria turística, mentre es precarialitza i s'aboca a patir malalties cròniques a les treballadores. Ens agradaria llegir les reivindicacions bàsiques d'aquesta vaga per, com dèiem, adherir-nos i informar a tothom del per què es fa. Erradicació de la bretxa salarial de gènere, superació de la bretxa horitzontal que relega les dones a feines menys retribuïdes i menys reconegudes socialment, que els convenis i normatives regulin els permisos, les jornades i els horaris garanteixin de manera efectiva la conciliació de la vida familiar, laboral, personal, així com la corresponsabilitat en les tasques de cura i sosteniment de la vida. Reconeixement econòmic i social del treball de cura i sostenibilitat de la vida. Establiment de mesures sancionadores a les empreses que no garanteixin els mínims estipulats per la llei d'igualtat entre homes i dones. Eliminació de la precarietat laboral, la temporalitat i les jornades parcials dissenyades per perpetrar la discriminació cap a les dones. Establiment de mesures econòmiques, polítiques i socials que tinguin com a objectiu erradicar les violències masclistes. Derogació de la reforma laboral i les pensions perquè perpetuen la vulneració dels drets que patim. Aplicació efectiva de la llei d'igualtat efectiva d'homes i dones. Visualització de les múltiples discriminacions i violències que patim les dones en l'àmbit públic, privat i com aquestes també afecten i es multipliquen en l'àmbit laboral. I, per últim, no és possible avançar cap a un model productiu que posi al centre la vida de les persones si no erradiquem de socarel la violència patriarcal en tots els àmbits, també en l'àmbit laboral.